Benvinguts i referits, aquest cop us porto un vídeo ràpid i pràctic que us servirà per diferenciar tres paraules que fonèticament es pronuncien igual, almenys en català oriental. I en català nord-occidental o valencià també hi pot haver una mica de confusió. Per tant, quines són aquestes tres paraules? Per una banda tenim em, sense la h, em. D'altra banda tenim hem, em també. I després tenim am, que en català, o sigui, amb alta. En català oriental és am i am. És molt semblant fonèticament. I per aquesta raó és fàcil que ens equivoquem a l'hora d'escriure aquestes tres paraules si no tenim clares quines són les diferències que hem de tenir en compte. La primera és em amb h, i aquí us posaré la fitxa de l'Optimot perquè a més ho explica molt bé. La forma em és l'auxiliar d'un temps compost, la primera persona del plural del perfecte indicatiu i sempre va seguit d'un participi, del verb que sigui hem més participi. Per tant, hem cantat, hem decidit, hem ballat. Quan tinguem un participi darrere de l'hem, ja sabem que hi hem d'escriure una h. A més, una tècnica que moltes vegades dic jo als meus alumnes de classes particulars de català és que quan fa referència a més d'una persona, hem anat a la muntanya, és a dir, nosaltres hem anat a la muntanya, hem anat a jugar a la pista de futbol, nosaltres també, un conjunt de persones, un grup. Quan faci, per tant, referència a un grup de persones, llavors el que farem serà posar una h davant de l'hem i s'escriurà hem. Suposo que aquest cas haurà quedat clar i si no podeu deixar un comentari al vídeo de YouTube. Després, el segon cas és em, sense la h al davant. I aquest cas és quan és un pronom feble de primera persona que s'utilitza quan hem de substituir un complement verbal equivalent a mi, o quan és la marca de primera persona d'un verb pronominal. Però sent pràctics, el que dic als meus alumnes és que tinguin en compte si fa referència només a una persona. Per exemple, jo em rento les dents, soc una sola persona, o em vaig equivocar a l'examen de selectivitat, doncs és jo mateix, només una persona, hi ha una sola responsabilitat, estem fent referència a un sol individu. Per tant, quan fa referència a un sol individu, posem em sense la h, i quan fa referència a més d'un individu hi posem la h. És a dir, com que la h hi afegeix una lletra a la paraula, hem, fa referència a un nombre més gran de persones, i com que quan li traiem la h i estem traient lletres a la paraula, fa referència també a menys persones, també els hi traiem persones al significat. No sé si heu acabat d'agafar el paral·lelisme. Després tenim la preposició amb, que expressa acompanyament, contacte, instrument, mitjà, etc. Vaig anar a la muntanya amb el meu amic, o l'exemple de l'Optimot. Vaig obrir la porta amb una radiografia. Crec que aquest últim cas és més fàcil de diferenciar que la resta, que el em sense l'h i l'em amb h. Però, tot i això, quan faci referència a acompanyament, a mitjà, a companyia, doncs hem de pensar que és amb. I res, espero que us hagi quedat clar aquest vídeo i que no feu mai més, per tant, aquesta falta quan estigueu escrivint en català. Espero que estigueu molt, però que molt bé.